El tema d'Occitània en concret ha sigut, diguéssim, molt interessant per mi, a part dels orígens, que ja els he dit, per una altra raó, perquè és que estava tot absolutament amagat, és a dir, no se sabia quasi bé res que hi hagués moneda catalana occitana. Això era fruit de que, com saben, castellans i francesos, la nostra història no els interessa, oi? No els interessa. I els catalans arribéssim a dominar tot aquest territori que fa un moment hi havia aquí, que arribéssim a dominar quasi tot aquest territori, després explicarem perquè en aquesta zona no, és una cosa que els posa molt nerviosos. Vull dir que nosaltres tinguéssim Marsella i tinguéssim Montpeller i tinguéssim Tolosa, ho poden suportar. I llavors es dediquen a passar de cap a l'any al segle XIV o XV. I aquesta època la miren de tapar perquè no els fa quedar bé, diguéssim. I a part d'això, també hi ha gent d'aquí que, desgraciadament, a l'hora d'interpretar qüestions d'aquí, d'Occitània, diuen disbarats grossos. I aquí hi ha historiadors d'una certa talla. És a dir que, per exemple, el senyor Ramon de Badal, que és un gran historiador, era un senyor que era un afrancesat, i llavors va dir que això d'anar a Occitània, que havien fet els catalans, que havia sigut un error històric, i que a més ja es va veure com va acabar, diguéssim, no? Escolti'm, totes les coses un dia que s'acaben, no? Si anem a mirar això, doncs, jo què sé, el califat de Còrdova va durar menys, perquè la presència catalana a Occitània va durar 200 anys, no? Per tant, hi va haver-hi una intervenció que era lògica, perquè en aquells moments hi havia uns grans vincles entre nosaltres per veïnatge per una banda, però també per una llengua que era molt propera i per coincidència d'interessos. Per tant, era perfectament lògic que hi hagués un intent de crear un estat català-occità que es va arribar a crear, que després va ser destruït de la conjunció del papa i dels francesos. Doncs això no treu res de que això es va construir, va tenir el seu interès i després veurem que va ser molt important per nosaltres. Per tant, aquest senyor va fer un article dient tot això i automàticament el van fer membre de l'Institut de França. Vull dir que potser buscava això, no ho sé, però vull dir que sense anar en compte, perquè fins i tot amb historiadors nostres et pots trobar amb coses que dius, però aquesta és la que diu, no? I esclar, i el que ens anem a historiadors francesos i espanyols, doncs llavors ja tremola. I s'ha arribat a extrems quasi bé còmics, no? O sigui, hi ha, per exemple, Ramon Berenguer I va ser el primer que va fer un pas, diguéssim, d'adquirir territoris. Abans que ell hi ha moltes relacions, molts matrimonis entre comtes catalans i occitans, hi ha tots uns antecedents, no? Però el primer que posa peu a Occitània és Ramon Berenguer I, i potser més que ell la seva dona. La seva dona era occitana i estava emparentada amb molts comtes d'aquí. El seu fill era comte de Tolosa, era casat amb Ramon Berenguer I en primeres núpcies. Era una dona molt ambiciosa, jo crec que les idees d'aquest tema les duia ella. I ella va venir a poder comprar els drets dels comtats de Carcassona i Rosers, després ho veurem en el mapa, perquè va morir l'últim hereu i l'herència quedava dividida entre diversos descendents. Llavors, com que Ramon Berenguer I cobrava tributs en els musulmans, o sigui, a partir de que els musulmans, després del gran califat de Còrdova, es va dividir en les taifes, llavors estaven barallant entre ells, que és el que solen fer els musulmans, no sé com s'ho fan, però sempre estan barallant-se. Doncs es barallaven entre ells i llavors ens apujava un, apujava l'altre, i llavors per protegir-los els hi cobraven uns tributs, i a més els cobraven d'or, en un moment en què tota Europa no tenia or ningú, no hi havia d'or. Llavors, amb l'or que tenia Ramon Berenguer I, va comprar en els diferents pretendents a ser comtes d'aquí, els va comprar els seus drets i va, és la primera vegada que això. Però, quan es fa, això està documentat, és a dir, no és cap cosa que